Per a millorar el sistema de treball en equip, el Google Drive disposa d'un xat que s'incorpora a cada document que creem. En el moment que algun lector entra al document en què estem, podem establir amb ell una conversa a través del xat lateral. En aquest cas, fixeu-vos perquè així tenim dos documents, un amb un perfil que és el lector i un altre amb el perfil de servei. I si fem clic en la part superior, heu vist que hi ha un quadret de color fúcsia i color verd. Doncs si despleguem, veieu, ens apareixen la persona que hi ha connectada al document. Així estic en el perfil d'Héctor i podré parlar amb SerProval. Si vos fixeu, a la dreta apareixerà el xat. Veieu? És una comunicació automàtica, immediata, i des d'ací podem contestar. Eixa és la comunicació que podem utilitzar per a treballar quan estem els dos modificant alhora el document. Però no sempre modifiquem el document dues persones a l'hora o tres persones, sinó que a voltes cadascú entra a una hora del matí o de la vesprada i per tant la discussió no es pot mantindre simultàniament. Per a utilitzar això hi ha un altre tipus de recurs que ja no és el xat, que el podem tancar des d'ací, sinó que són els comentaris o el que es deia abans les discussions en Google Docs. És molt senzill. Si jo, per exemple, trobo que ací problemes legals, doncs vull incorporar un comentari, vinc a insereix, comenta, i en el lateral m'apareixerà una iconeta amb el nom de la persona que fa el comentari, que indica així i comentem. Si vos fixeu, de seguida a la part dreta en esta pantalla ha aparegut destacat, igual que en esta, la paraula legals. Això vol dir que té un comentari. Si fem clic damunt del comentari, veurem que se'ns destaca el comentari. Veieu? Així estem en servidors i així, clic damunt del comentari, se'ns destaca el comentari a què fa referència. Així trobem el comentari i volem respondre. Doncs, alguns minuts més tard o l'endemà podem contestar i responem. I això es manté tant en este document com en l'altre. Ampliem una miqueta així la vora i ho podrem veure. D'acord? Quan hem acabat una discussió, perquè estem comentant, no? Així afegiria un paràgraf, llevaria una cosa, afegiria un punt per a la convocatòria, jo l'eliminaria. En el moment que la discussió ha quedat tancada, la manera d'eliminar-la és fent resolt. I quan fem resolt, desapareix, a pesar que sempre la podrem recuperar des de comentaris. Però així ja no ens molesta més, perquè és un assumpte resolt. I aquestes són les dues maneres que tenim més pràctiques de comentar un text a mesura que l'anem creant o comentar un text, establir una discussió en unes hores diferents, entre un que el modifica i l'altre que el llig i vol modificar-lo. A més d'això, evidentment, tenim la possibilitat de parlar pel servei de veu de Google Docs, que és el que està lligat a Gmail, el Gmail de veu. I a través del Gmail de veu fins i tot podem utilitzar la webcam, etc. Però de moment això no ho veurem en este curs.